Doncs acte seguit, en Josep Segarra ens presentarà la seva ponència que es diu La presència catalana a Cartagena d'Índies. Jo quan començava a trobar-me temes de Cartagena amb en Colom pensava que era una manipulació més, però després de mica en mica hem anat sabent que no, que a Cartagena hi havia bisbes, la Cartagena espanyola hi havia bisbes catalans, que estava molt vinculada al Regne de València i als Borja, que es parlava, fa poc ha aparegut un article, l'hem penjat nosaltres al web també, que es parlava català a Cartagena, i ara en Josep Segarra ens ho acabarà d'ampliar amb la presència catalana a Cartagena d'Índies. Tens la paraula, Josep. El tema de la ponència és la presència de rastres catalans a la ciutat de Cartagena d'Índies. Ara millor? Ara millor, sí. Doncs, com dèiem, la ponència va sobre la presència de rastres catalans a la ciutat de Cartagena d'Índies. Primerament farem un petit resum de l'exploració pels descobridors del Carib colombià. Comencem amb el primer viatge de Cristòfol Colom, on anava acompanyat del Pere Casaus, el pare del Bartolomé de las Casas, i va fer una exploració de la costa actual de Venezuela i veient el cabal del riu Orinoco es va donar compte que allò era un nou continent. En arribar d'aquesta exploració a l'illa de l'Espanyola, allà hi havia uns disturbis originats pels colons i allà va ser detingut pel Francisco de Bobadilla. Veurem aquest personatge que està sempre com un fantasma perseguint els Colom i a d'altres descobridors. El Colom retorna a la península però no recupera els càrrecs encara que el Bobadilla és destituït. La segona exploració que es va fer del Carib va estar a càrrec d'Alonso de Ojeda, en teoria natural de Conca, i va morir a Santo Domingo, però aquest personatge era un patge de Luis de la Cerda, que havia estat protector del Colom i l'havia allotjat, és a dir, que havia de tenir relació amb Cristòfol Colom. I aquest personatge també va participar al segon viatge de Cristòfol Colom, que, com sabem, va sortir de Barcelona. En aquesta exploració també hi participava l'Américo Vespucci, possiblement Amèric Vespucci i Joan de la Cosa, on a partir de l'exploració va fer el primer mapa del Carib colombià. El Vespucci ha de tenir un nexe amb Leonardo da Vinci, perquè probablement és Leonardo da Vinci qui anomena per primer cop el continent com Amèrica. Com sabeu, hi ha un mapa al Còdex Windsor on apareix primer el nom Amèrica, i aquest mapa ha de ser anterior a la publicació del Codi de Batz-Müller. Per tant, el lligam de l'Amèric Vespucci amb el Colom i el Leonardo da Vinci pot ser un tema interessant d'estudiar més. I com veiem, aquests personatges tots porten capell o gorra, que és una forma típica també catalana que els podria relacionar. Aquí tenim el primer mapa on s'indiquen les costes de Colòmbia, dibuixat pel Joan de la Cosa, datat al 1500. Aquí tenim una imatge ja del Museu Naval del Carib, que es va fer sobre el 1945, aquest museu, i està muntat en una ala del que era l'escola dels jesuïtes a Cartagena d'Índies. A la dreta es veu l'escola aquesta a Cartagena i al centre el mapa. Llavors, en aquest museu naval tenim a baix dues imatges. Una és del Joan de la Cosa quan va morir. El Joan de la Cosa va fer una segona exploració amb Alfonso de Ojeda i van penetrar una zona d'indis. En teoria anaven a
assentar la Nova Andalusia, i en aquesta zona d'indis, que eren més violents, que el Joan de la Cosa no volia entrar, però l'Alonso Ojeda sí. Sembla que el Joan de la Cosa va morir acribillat amb fletxes, tal com explica la llegenda de com el va trobar el Diego de Nicuesa, i aquí en el museu el tenen representat tal com l'havien trobat, com un eriçó de fletxes. El mateix museu, els mateixos colombians posen les ensenyes catalanes típiques dels primers exploradors, que són les barres catalanes, i amb la creu de Borgonya, que veurem què és aquesta creu, que hi ha una ponència a última hora del simposi que ens explicarà més aquesta creu de Borgonya. Sí, en aquest mapa de Nova Andalusia, que realment l'exploració que havia fet era a l'esquerra, aquesta zona blava, on va morir a Tubarco. La Nova Andalusia realment al final va ser la zona de Venezuela, que és la primera zona vermella. I aquí tenim una representació del mapa de Diego Gutiérrez, un portuguès, on apareixen noms catalans com regió del Perú, Nova Andalusia i Amazones. És un mapa de 1562 en portuguès. Una altra exploració va ser la de Roderic de Bastidas. En teoria és un notari de Triana, però l'escuteral diu que és una bastida, dona aquí a pres la Real Acadèmia el nom de militar de Bastida, com un punt d'assalt militar, però és un nom típicament català, Bastida. Em sembla que fa uns anys una ponència també va rastrejar aquest nom. Doncs en aquest viatge tercer de Roderic de Bastidas, que van fer l'exploració també de la costa colombina, en aquest viatge també hi anava el Joan de la Cosa, i el Joan de la Cosa és el que li posa el nom de Badia de Cartagena, perquè en principi li deien Golf de Barú, a la zona de Cartagena d'Índies, i el Joan de la Cosa li posa el nom mediterrani, és a dir, si en teoria era un cantàbric, com no li posa el nom de Santander. Santander ara actualment és una ciutat de Colòmbia, a l'interior, però si el Joan de la Cosa havia nascut a Santander, per la forma de la badia de Cartagena li posa el nom a Cartagena d'Índies. És estrany que no li posés Santander, és a dir, que segurament segur que no era de Santander el Joan de la Cosa, li posa un nom mediterrani com Cartagena. Bé, aquí hi ha un petit resum de l'assentament a Santa Marta de Roderic de Bastidas, que va explorar el riu Magdalena i es va assentar a Santa Marta. A Santa Marta, degut al tracte pactista que tenia amb els indis i no tan explotador, va tenir problemes amb els altres colonitzadors i va haver de fugir a Santo Domingo, on va morir quan estava allà refugiant-se. El cinquè viatge d'assentament és la fundació de Cartagena d'Índies per un madrileny, on va obtenir una provisió per poder assentar-se en la ciutat. Es va ajudar a través d'una índia que li va fer d'intèrprete, perquè en una incursió del Diego de Nicuesa, aquesta índia l'havien raptat, estava a Santo Domingo i llavors sabia espanyol. Aquesta índia feia d'intermediari perquè dominava l'idioma dels indis de la zona de Cartagena. Aquest explorador tenia un altre germà que també va fundar la ciutat de Mompox, però en un gravat que vaig veure en el Museu de la Inquisició posava Montpost. Estranyament podria semblar un nom català, perquè en principi Montpox era un indi del Carib i la ciutat li diuen Santa Cruz de Montpox. És molt estrany que una ciutat li diguin Santa Cruz, que al darrere de l'indi podria ser un nom d'origen català, no ho sé exactament. Bé, doncs, les ciutats de la costa del Carib van començar a assentar-se i llavors les funcions del cap de l'expedició eren funcions polítiques i administratives, de capità general, justícia major, governador, representació del rei, i es tractava d'anar fent assentaments. I llavors, a través d'una cèl·lula de la reina Isabel, si els indis eren considerats belicosos, els podien esclavitzar i utilitzar com a eina de treball. És a dir, va ser la reina Isabel la que va autoritzar aquesta utilització dels indis. Aquí tenim el mapa més antic de Cartagena d'Índies, que és del 1570, quan l'assentament al Carib va ser el 1535. Per la situació Cartagena d'Índies passa a ser el port comercial, estratègic i militar per entrar des del Carib
i des de la península cap a tota la zona sud de Colòmbia i Equador. Llavors, a partir d'aquí es va constituir el Regne de Granada, on té com a símbols la creu aquesta de Borgonya, ja veurem si podria ser la de Santa Eulàlia, i el símbol imperial de l'emperador Carles. Llavors, sent Cartagena d'Índies punt d'entrada comercial, és un punt també que pot ser atacat pels pirates, i com veurem a continuació, els atacs pirates passen a ser una necessitat per a amurallar la ciutat. Aquí veiem la posició geogràfica a través del Google Maps de Cartagena, on veiem aquesta gran badia, i en la part central cabdal tenim l'entrada de Cartagena. Bé, doncs el primer atac pirata important, i van haver simultànies, va ser de Sir Francis Drake el 1585, i va entrar per la zona de la Caleta, que és la zona portuària al costat mateix de Cartagena d'Índies, que ja es veu ja urbanitzat. La ciutat tenia molt poca muralla, i entrant per la Caleta amb 23 naus i 2.500 homes va fer l'atac, però finalment va entrar pel portal de Santo Domingo i va dominar tota la ciutat. És a dir, arran d'aquests atacs i la vulnerabilitat dels atacs pirates i ser un punt comercial estratègic i militar, la ciutat es va haver de fortificar. Caleta, sí, per això ho dic, sí, és el primer nom que trobem de rastre català, a part del nom de Cartagena, que li va donar el Joan de la Cosa, trobem el nom de la Caleta català, sí. Llavors, qui va fer les fortificacions militars és un enginyer italià, contractat pel rei Felip, que és Battista Antonelli. Aquí tenim el primer mapa amb les muralles de Cartagena i la forma constructiva de les muralles que va dissenyar Battista Antonelli. Llavors, se li va donar a la ciutat una forma de quadrícula, on la ciutat important ja estava organitzada amb serveis, la part noble. Hi havia un altre barri més a baix, que és el barri de Getsemaní, que era un barri més obrer. La ciutat estava organitzada. Doncs, en les muralles, a les puntes, es va dotar de baluars. La paraula baluar és un terme militar, que és una fortificació a l'extrem de muralla, i el nom, segons en Coromines, passa al castellà a través del català, que és la secció baluar. Llavors, en la construcció de les muralles hi ha dos períodes de renaixement, més italià, i consolidació barroc, més d'estil espanyol. Llavors, l'executor de les muralles és Cristóbal de Roda, que és un nebot, és el fill d'una germana del Battista Antonelli, que és el va fer el primer disseny. Llavors, segons la història oficial, el Cristóbal de Roda és fill d'un tal Antonio Rota, i diuen que per castellanitzar el nom van canviar Rota a Roda. No té cap sentit això, perquè Rota ja és un nom castellà. A Cádiz hi ha la ciutat de Rota, que és del 1400, i és perfectament castellà, Rota. Per què li han de canviar el nom de Rota a Roda? Sembla que sigui un nom català, i podríem fer la hipòtesi de que la germana del Battista Antonelli estigués casada amb un militar d'origen català i es digués Roda, i simplement el fill va agafar el nom Roda perquè el seu pare es deia Roda. Però els arxius de Gateo, que és una ciutat a prop de Rimini i Forlì, a Itàlia, a la costa adriàtica, cap a la costa adriàtica, consta el pare com a Rota. Però no té sentit que es castellanitzi a Roda, el nom ja és prou castellà. És a dir, aquesta és una hipòtesi que el constructor real de les muralles, que era el Cristóbal de Roda, fos d'origen amb el seu pare català. És una possibilitat. Aquí veiem els diferents baluars, el de Santo Domingo, el de Santa Catalina i el de Sant Lluc, que són les puntes de la muralla amb vistes aèries i les formes constructives. També veiem en la zona del mapa de dalt de l'esquerra un pas que es barrava amb cadena, que era entre el fort de la Caleta i el fort del Boquerón. Aquí tenim més baluars, un és el de Sant Ignasi de Loyola, l'altre de Santa Clara, l'altre de la Mercè i de Sant Francesc Xavier. Com veiem aquí ja apareixen les ordres religioses, que és l'altra forma important de control social que apareix a Cartagena. És a dir, tenim un període més d'exploració i d'assentament al segle XVI, i al segle XVII entren en funció predominant les ordres religioses com a forma de control social.
a part de la fortificació murallada, apareixen forts exteriors de protecció. Un d'ells, com hem dit, és el fort de la Caleta. Podríem dir que el fort de protecció pot tenir també un origen català, perquè el primer fort a Amèrica és el fort de la Nativitat, a l'illa de l'Espanyola, pel Colom. Tenim el fort de la Magdalena, a l'Alguer, que és del 1500, amb el rei Ferran, i el fort de la Caleta aquí a Cartagena, que ara apenas hi ha rastre, que és el que tancava amb cadena. Dalt es veu una mica en aquesta imatge del 1700, on entre el fort de la Cadena i el fort del Boquerón hi havia entre la Caleta i el Boquerón hi havia una cadena que barrava el pas. El fort del Boquerón va quedar destruït amb el setge britànic de l'almirall Vernon, que va ser defensat pel basc Blas de Lezo, que era un general patapalo, perquè anava amb una pota de fusta degut a les batalles, i se li va canviar el nom. Tenim una altra fortificació important, que és Sant Felipe de Barajas, que és d'un estil enorme, que recorda una mica la fortificació de Salses, en certa manera, que va fer construir el rei Ferran, i d'altres forts d'entrada exteriors que també controlaven de forma militar perquè no pogués ser un atac final a la zona murallada. Doncs aquí tenim un nom català que és la Caleta, que és el primer fort, i el primer port de Cartagena, que es denominava la Caleta. L'altre vessant que tenim, sobretot ja al segle XVII de forta implantació, són les ordres religioses que s'utilitzen com a evangelització indígena, com a forma de conquesta i control social. Tenim aquí les diferents ordres que es van introduint, moltes d'elles de tradició i situació a Catalunya, com els agustins, franciscans o caputxins també, jesuïtes, les ordres de Santa Teresa i de Santa Clara. Una de les més importants que hi va haver, que va entrar més cap al final, és l'Orde de la Mercè, em sembla que una ponència ens explicarà més detall, i a partir del 1628 inicien un convent important. Aquí tenim una imatge aèria on es veu el claustre, i la forma exterior va quedar derruïda i abandonada perquè la Mercè va abandonar la ciutat i s'hi va construir un teatre, que és el Teatre Herèdia, i encara tenim un carrer i places de la Mercè. I les altres convents religiosos, com el de Santa Clara, són actualment hotels. Els primers mercedaris que hi van haver, que he trobat, són un tal Josep Carlos i Gaspar de Nolasc. Nolasc, que era el nom del fundador de la Mercè, són noms típicament catalans, i m'he trobat que aquests mercedaris van ser immediatament processats per la Inquisició, perquè sembla que els sermons que feia no els agradaven massa i els van voler rectificar la seva forma d'actuar. Un altre element interessant és el convent de la Popa, que està a dalt d'un puig, un cerro, el Cerro de la Popa. Li diem de la Popa per la forma que té des de l'abadia de Cartagena de veure la muntanya, que és una popa d'un vaixell. Doncs aquesta institució va ser fundada per un tal Frau Alonso de la Cruz, però parteix d'una inspiració al desert de la Candelària, que és un desert a l'interior de Colòmbia, on va rebre l'autorització d'un frare que és Fra Vicent Mallol, que era un frare valencià. I aquest frare, que era el superior de l'ordre dels agustins, és el que va autoritzar a construir el monestir del convent de la Popa. I aquest monestir de la Popa està dedicat a la Verge de la Candelària, que és patrona de Cartagena d'Índies, i també és la patrona de Canàries, que és una verge també negra, típicament que tenim a Catalunya. Aquí hi ha una petita resum del fra Vicent Mallol, que és un fra de Cocentaina, tal com diu aquí la fotografia de Cocentani a València, i he trobat aquí un paral·lelisme amb un convent dels agustins, que és la mateixa ordre a Palamós. Resulta ser que a Palamós es va fundar una capella de l'ordre en dedicació a Nostra Senyora de Gràcia el 1509. Però aquest nom de Nostra Senyora de Gràcia és la mateixa província religiosa dels agustins a Colòmbia, és el mateix nom. I aquesta capella de Nostra Senyora de Gràcia es va ampliar a 1568, construint un monestir d'estil renaixement a Palamós. I aquí tenim una imatge d'un claustre del poc que s'ha conservat de Palamós, que és pràcticament idèntic la forma dels porxos del claustre que hi ha al convent de la Popa que tenim a la Cartagena d'Índies.
També tenim un gravat on Nostra Senyora de Gràcia era protectora dels mariners, un gravat francès del 1800. És a dir, és curiós aquesta analogia entre els agustins que hi ha a Palamós i l'ordre dels agustins que hi ha a Colòmbia. I el fra aquest superior, Vicent Mallol, va fer també una ordenança posterior a les ordenances de Fray Luis de León, que és la que regeix l'ordre dels agustins. Un altre vessant interessant també és la introducció de la Inquisició, també dels mals també a Cartagena, al 1610. Aquesta ordre d'Inquisició que primer va atacar els monjos mercedaris i tractava de controlar la fe per perseguir delictes d'heretgia, perquè hi havia també elements protestants que no eren hispànics a Cartagena i tenien d'altres religions i tractaven de reconduir-hi d'una forma repressiva. És curiós la finestra de la denúncia que tenim aquí en el Palau de la Inquisició, és una finestreta petita que de forma anònima un podia deixar aquí un escrit denunciant algú de forma anònima perquè així els inquisidors el poguessin perseguir. Un altre element que he trobat és ja més tard, amb els primers crits d'alliberament de Cartagena, sobre el 1700, apareix un caputxí, probablement valencià, d'una ordre de València, que es diu Joaquim de Finestrat. I aquest caputxí fa un llibre en defensa de les institucions espanyoles en contra dels rebels. És un llibre que es va editar allà a Cartagena per aquest caputxí Joaquim de Finestrat, que és d'una ordre caputxina de València, com diu el text. Ara no sabem exactament d'on és el caputxí aquest. Bé, i una altra part final, que és el tema del comerç dels esclaus amb Amèrica, que sorgeix perquè l'explotació dels indígenes estava minvant, la població d'indígenes estava baixant, i llavors es va introduir els esclaus del continent americà, sobretot de Guinea, Serra Lleona, al Congo, i la introducció dels esclaus era un monopoli dels portuguesos, que tenien el control dels viatges a l'Àfrica i havien heretat el control en monopoli dels esclaus. Llavors els portuguesos portaven els esclaus al Carib i allà eren venuts i adjudicats. Els esclaus negres eren molt més forts que els indis i s'utilitzaven al camp i sobretot al tema de mines, pel tema de l'or i metalls preciosos. Aquí tenim uns gravats de com eren transportats els esclaus de forma duríssima, amb poques racions d'alimentació als vaixells. Hi havia una mortaldat total que arribaven a menys de la meitat dels que eren transportats. I com a cosa curiosa hi ha una au a Cartagena, que és la Maria Mulata, que és una au, un ocell negre que va provenir d'Amèrica i es va instaurar. Doncs així com tenim el Fra Bartolomé de les Cases, el pare Casals com a defensor dels indis, apareix la gran figura catalana que tenim a Cartagena, que és Sant Pere Claver, que és una figura prou coneguda, però podem fer un petit resum i 5 cèntims. Va néixer a Verdú, aquí ens apareix de nou el Bobadilla, perquè curiosament Verdú va ser una de les ciutats controlades pel Roderic de Bobadilla, que probablement era el pare del Francesc de Bobadilla, que va empresonar a Cristòfol Colom i el Bastidas, i tenim la seva casa a Verdú. I en el bateig un dels padrins era un tal Fabià Colom, que podria tenir un parentiu llunyà amb la família Colom de Tarroja. Doncs aquest frare va estudiar a Barcelona, a la Companyia de Jesús, a Tarragona, va estar a Mallorca. Aquí es veu bastant el potencial, la importància que tenia la Companyia de Jesús, on hi ha un altre frare de Segòvia, però que també es va formar a Barcelona i va estar a Mallorca, que el va influir per anar a Cartagena d'Índies. Llavors allà a Cartagena primer va anar a Bogotà, va fer un noviciat a Tunja, a l'interior, que és on tenim a Tunja un dels retrats més antics del segle XVIII, de com era Sant Pere Claver, i va fer els vots a Cartagena dedicant-se a ajudar els negres. Amb els vots deia Petrus Claver, Etiopum semper severbus, sempre al servei dels negres. I finalment aquí tenim unes imatges de l'església de Sant Pere Claver, que era l'església primitiva dels jesuïtes, amb el claustre dels jesuïtes, que s'ha transformat en una església de culte a Sant Pere Claver. Tota la seva dedicació era als esclaus
i apenes es dedicava a les famílies importants. Llavors el tenien com a menys tingut a Sant Pere Claver durant la seva vida. La seva missió era l'extirpació dels ritus africans i la introducció de la fe cristiana. Vivia totalment de forma ascètica, i dintre de l'església aquesta de Cartagena tenim unes imatges dels jesuïtes i apareix la Verge de Montserrat a l'interior de Cartagena, que ens retreu el culte montserratí que tenim a Colòmbia, i també aquí en un vitrall sembla que hi ha la Verge de Montserrat també. Llavors l'exaltació de Sant Pere Claver va venir més que res posteriorment, perquè els sectors que hi havia a Cartagena, que eren els sectors més hispànics i els portuguesos, després com a penitència el van voler prestigiar i aixecar, i va acabar com a sant. Bé, doncs aquest és un resum de la ponència, una part exploradora i una part exploradora i una part del segle XVI i una part del segle XVII, amb una introducció catalana, sobretot a partir de les ordres religioses. Bé, ara tenim 10 minuts per fer una mica de refrigeri i acte seguit tornem a les ponències. Si també qui es vulgui quedar a dinar, ho apunta a la taula, aquí a Arenys de Munt, 20 euros, us podeu apuntar a la taula.